Benvinguts, us vaig a presentar la dinàmica de l'inquilí. Formarem grups de 3 persones. El primer membre serà la paret dreta. El segon membre serà la paret esquerra. I l'últim, l'inquilí. Hi haurà una persona que dirigirà el grup. Eixa serà la persona narradora del joc. Quan el narrador diga la paraula inquilí, aquest deurà buscar una nova casa. Així mateix podrà dir paret dreta o paret esquerra. Però molt de compte, perquè podem dir la paraula terratrèmol. En aquest moment, tot el món deurà formar una nova casa. Al començament del joc, devem deixar les normes molt clares.